vegades doncs, aquest mosaic preciós dels 8 colors que simbolitzen i que representen a les 8 colles de la ciutat, que és un goig, i per tant totes les setmanes, sisplau, teniu al vostre abast 8 colors. I un dia, un estat, un dia, provar-ho, provar-ho amb vol, i doncs el segon enganxant en aquest fet casteller, ara passarem a aquesta que no estem veient gent d'altres colles, també fins i tot gent que ve des de Girona, des d'altres comarques, i que també són membres d'altres colles castelleres que no es volen perdre una triada com una avui, perquè sempre tot el que encara ja està pendent d'aquest hora. Perdoneu, el silenci que les castellers de la molta sort. Deixen, és allà la noia, corre. Que caigui sobre. Aquí millor. Rafa, ¿cómo estás? ¡Avanzad! ¡Versus! ¡A tope, eh! Exactament. I deixes el quadre. Sí. Fes l'altra meitat. Sí, bueno, sí. ¡Fuertes! Va, tenim entrada. Puertes!
4 de 8 de Castellers de Barcelona, aquesta setmana com demana Castellers, tant Sí que és veritat que votàvem que estava més a l'esquerra, però molt bé. És el problema, perquè